A les 8 ha començat el Disseny Hub Barcelona, l'entrega de premis dels FAT, els FAT d'Arquitectura i Interiorisme 2016. Entre els finalistes hi ha diversos edificis de la ciutat. Roger Torres, quins opten a premi? La representació barcelonina als Premis d'Arquitectura ve de la mà d'una escola. Es tracta de l'Escola dels Encants, situada ben a prop del Disseny Hub de Barcelona, on ens trobem ara mateix. El jurat ha volgut mantenir aquesta escola entre els finalistes gràcies a la integració que diuen que fa de la disseny arquitectònic, però també de la proposta pedagògica. També opten els Premis d'Interiorisme FAT dues propostes de la ciutat. Una d'elles està enfocada a l'art, es tracta de la Galeria Carles Tatxer, i una altra és d'un ús ben quotidià, es tracta de tres estacions del metro de la nova línia L9 Sud, estrenades fa uns mesos, són les estacions de Mercabarna, Parc Logístic i també d'Europa Fira. Barcelona també és present als Premis FAT gràcies al Pis Zero. Es tracta d'un pis pilot, un projecte ideat per a persones sense sostre que es troba a Barcelona, al carrer del Carme, dins del barri del Raval. Els guanyadors de cada categoria se sabran d'aquí a pocs minuts i s'erigiran com a les millors propostes arquitectòniques de tota la península ibèrica. Gràcies, Roger, en directe.